una seixantena de nens i nenes entre 6 i 13 anys realitzen un minicampus de judó al poliesportiu de Vandellòs en el marc de les festes de Setmana Santa. Organitzat pel Club de Judo de l'Hospitalet de l'Infant amb el suport de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, aquesta estada compta amb joves de diversos clubs de la província de Tarragona, com el Vital Esport, el Sant Pere i Sant Pau, els col·legis Miracle i Sagrat Cor, els Pallaresos o de Reus, entre d'altres. A més, hi participen també alguns judoques de clubs barcelonins. Juntamos chicos de toda la provincia y nos han venido este año también de Barcelona. Nos han venido de la Salle Horta, nos han venido del Guinardó, nos han venido de clubs afines a nosotros y vienen a hacer judo sobre todo, pero también a disfrutar un poco del entorno, que es idílico, aunque la gente que vive aquí no lo valora porque, como todo el mundo en su sitio, no valora lo que tiene, y a disfrutar de las tradiciones. Ayer estuvimos en la Plaza Cataluña haciendo las monas. Els participants al campus es divideixen en dos grups d'uns 28 alumnes i estan dirigits per diversos monitors. Es tracta també d'una estada de convivència, i és que la gran majoria dels nens i nenes es queden a dormir a la sala polivalent del pavelló de Vandellòs. El minicampus finalitzarà el dimecres 28 de març.